Bueno, primer de tot, refrescant la ment, ahir vam, tot i tenir partit d'aquí 72 hores, ahir vam donar el dia lliure, també vam arribar a les 6 de la matinada de València. Avui fer un parell d'entrenos, com vam dir fa unes setmanes, sense massa intensitat, però sí que retocant cosetes i buscant una mica de bones sensacions, no? I demà ja tornem a viatjar a Logroño. Bé, primer de tot, els partits de fora sempre tenen un plus de dificultat, no? No tenir el Palau i viatjar doncs, no és fàcil, però evidentment un equip que hi hem de competir, hem intentar buscar, com deia, bones sensacions, no? I oblidar-nos del possible cansament perquè bueno, és una oportunitat per sumar la quinzena, doncs anem a buscar les nostres opcions. Primer de tot, possiblement és l'equip que més les tira de la Lliga, tenen molt bona mà, començant per les seves jugadores interiors des de més enllà de 6,75 i ho busquen moltíssim, no? Llançar moltíssim de 3, per tant, intentar que no tinguin uns percentatges molt alts, o sigui, que provocar que aquests tiros no siguin bons, no siguin alliberats, no? Sobretot amb jugadores com la Yoyo, com la Kovacevic, com Estebas, que estan ficant molt de 3, no? I que, bueno, com menys vegades els deixem llançar alliberades, no? Més oportunitats tindrem de que fallin els triples. Bé, possiblement dimecres hi va un moment al segon quart on elles ens fan un parcial de 6-0, se'n van 12 a dalt i desconnectem una mica. Després jo crec que l'últim quart el tornem a jugar bé, però evidentment amb el partit a nivell de marcador ja perdut. Per tant no vam tenir aquesta regularitat amb la concentració, no? I això ho necessitem contra Logroño, en els bons i mals moments en atac, però darrere ser molt consistents i no tenir aquests buits de treball o hem d'estar als 40 minuts molt ficades, això és fonamental per competir més quan jugues a fora de casa. Mira, evidentment la posició és molt i molt bona, només estem per darrere dels 3 gegants, no? I estem molt contents d'aquest balanç de 14 victòries i 7 derrotes. Tot això és producte del treball d'aquestes jugadores, no? D'haver arribat fins aquí d'aquesta manera, no? I d'haver guanyat tants partits, però no és el nostre objectiu quedar quarts, tant de bo hi quedem, no? Però jo crec que l'únic objectiu que tenim ara és guanyar la quinzena com més aviat millor. Si pot ser diumenge, agafem ja l'oportunitat de diumenge, no mirem més enllà.